Benvinguts i benvingudes a un nou capítol de Vilallengua. En aquest cas, Rubén, Leire Didac i jo, Javi, ens encarregarem de parlar-vos un poquet del menjar de la zona i d'algunes paraules importants o destacables del tema, junt amb Emilio, que és el cuiner de l'Escudella. Emilio, quins plats són els més típics de Vilafranca? Plats típics ja ho sabeu que n'hi ha molts, però per exemple nosaltres així el plat estrella és el Napoleó, la croqueta Napoleó, que és la croqueta típica del territori. Se fa en cardolla, embolicat en neula, i aquesta és la recepta més estrella. Després tenim les pilotes, tenim molts caldos, plats de cullera, però jo penso que el Napoleó és la més representativa. I també a Vilafranca hi ha alguna cosa de verdura i això, se planta molt o no? Pues bueno, ja ho saps que així la terra no és molt bona, però per sort ens donen unes altres coses aromàtiques, les trufes, que entraria dins de les aromàtiques. Ara estem en campanya de trufes, per exemple. Durant 3-4 mesos de l'any tenim la trufa negra, que és el diamant negre de la terra, i les pataques, que antigament a la trufa els diuen les pataques pudentes, perquè venien els catalans i se les emportaven totes a Catalunya a un preu de misèria, fruit que tenen el seu Que ara augmenta molt el valor. Molt el valor, i més enguany que no n'hi ha, enguany van caríssimes i poc aromàtiques. I després, de cara a l'estiu, les pataques, així les pataques, les primerenques i les tardanes. Pues així, per exemple, els napoleons que has comentat, quins serien els utensilis de cuina que s'utilitzen? Pues sobretot en les receptes més ancestrals, més antigues, són les que menys utensilis se gasten. En els napoleons una bona picadora de carn i el més seria tot pràcticament manual. Nosaltres en l'actualitat sí que estem treballant a altres utensilis més modernets i demés, tipus aparatos de baixa temperatura, el roner, el matones al buit, etc. Però en receptes tradicionals sobretot procurem fer-ho de manera tradicional. I bueno, tu que portes molts anys cuinant i això, recordes alguna època així d'estima en la cuina? Sí, moltes. Sobretot quan me veig i entrem a cuinar amb mi, amics, família. Per exemple, hi ha moltes receptes així que són part del receptari de ma mare. Sobretot quan veia ma mare a cuinar les receptes, això em va recordar de tota la vida. El dia que faltava ma mare, tindré els records que no me'ls lleva ningú. I ara sí també fas algun taller d'estos de cuina, no? Sí, ara estem fent una escola de cuina i sobretot per això, per recuperar receptes antigues, receptes tipus la que tenia de Napoleó. M'he trobat que hi havia molta gent del poble que sí que els estan consumint però no sabien fer-los. Entonces m'ha anat molt bé fer estos tallers de cuina i així la gent recordem una miqueta i aquestes coses no s'han d'oblidar mai. Clar, així no se perden les tradicions. Exacte. Què és el que t'agrada cuinar? Ui, tot m'agrada cuinar, però sobretot les receptes tradicionals de tota la vida i les receptes d'ací de Vilafranca. Sí, el que més m'agrada és això. Però cuinar no me dóna pena cuinar res. Sí, jo vaig estudiar a Castelló, per tant les receptes mediterrànies són les que millor sé fer. Després vaig estar un temps estudiant a França i vaig aprendre també cuina francesa i al final, sobretot això, cuina mediterrània. De vegades dic, si tinc que estar mitja hora per menjar-m'ho en 2 minuts. Val la pena, ja t'ho dic que sí. Sí, perquè cuinar és relax total, és una manera de relajar-te. Ara mateix a les classes de cuina que li comentava a ell, les classes de cuina la gent ve per això, per relajar-se, per disfrutar. És com pintar. Al final tu pintes un quadre o fas una aquarela o alguna cosa i dius, pel rato que he d'estar pintant i tal, i després total el vaig a ficar en un marquet i passaré pel costat i no el veuré. Pues no, aquestes coses són per uno mateix. Quan te vas donar compte que t'agradava cuinar? Pues mira, a casa sempre s'ha cuinat. Jo, per exemple, un caldo de bric no l'he provat, sí que l'he provat, però no el prenc, perquè a ma casa sempre s'ha cuinat. Tot s'ha fet casero i com tot s'ha fet casero, jo de sempre m'havia agradat la cuina. Jo me dedicava a la Marie Claire, que allò igual que la gent d'ací del poble de la Marie Claire, m'haig agarrar un temps per mi i durant aquest temps m'he donat compte que m'havia aprendre a cuinar de manera professional, que és molt diferent a cuinar per casa. I vaig estudiar això, vaig estudiar cuina i gastronomia i m'he donat compte que la meva vida anava encarada cap a això. Més la meva vida, el meu estil de vida. Hi ha alguna etapa en la que t'agrada més cuinar? Nosaltres en cuina ens distribuïm l'any, o sigui, tota l'anualitat l'anem partint en les diferents etapes de l'any. I jo les que més disfruto és la de l'hivern i la de la tardor, perquè a l'hivern és quan tinc la trufa, que me requereix molta tècnica, més tècnica que no cuina, i després la campanya de la tardor m'encanta, perquè acaba de passar l'estiu, és quan hi ha més fruites, més verdures
les nyes seques, el rovelló, anar a buscar el rovelló al monte i tot això, i és la que me permetís a mi més expandir-me i demostrar un poquet pues, el que faig en cuina. Entonces me quedarían eixes dos, la tardor i l'hivern. Què li diries a un jove com nosaltres que vol començar en el món de la gastronomia? Li diria sobretot que pose actitud. L'actitud és fundamental i el més important en cuina. Si tens actitud, sabràs ser organitzat, sabràs ser creatiu i sabràs portar-ho a terme. L'actitud, però jo crec que no només en gastronomia, l'actitud en la vida és el més important. El demostrar que tens ganes i el posar-ho per davant de tot. Has fet algun viatge gastronòmic? Sí, de fet, com vos he dit, a mi m'agrada molt viatjar. Sempre que viatjo procuro lligar-ho, com és un estil de vida, procuro lligar la gastronomia en altres coses culturals del viatge i no com a gastronòmic específicament, sí que vaig fer una vegada, vaig alquilar una caravana i vaig estar durant un mes recorrent tota França i en compte d'entrar a ciutats grans i tal, pues anava a les granges, igual que si aniries als masos, i allí cada granja se dediquen a una cosa diferent, especial, i a cada granja me quedava 2 o 3 dies i ajudava als grangers de cada granja a fer el que feien. Un dia feia conyac, un altre dia feia formatges, un altre dia feia confitures, un altre dia feia pastisseria. Cada dia del viatge vaig anar fent una elaboració diferent i ahir vaig aprendre molta cuina francesa gràcies a això, al viatge. I això pa que te deixaren anar a fer el que fes. Anaves ahí i dius, puc estar així uns dies? En humilitat pots anar a tots els puestos. O sigui, tu, les fruites d'ahir sí que me les fa bé, Eso sí, no te vergonya. Tu vas en humilitat i vas i parles amb ells, després els toques a la porta, els dius que vas en caravana, que estàs fent un viatge gastronòmic i simplement pues, els demanes permís per quedar-te dins del seu mas, dins de la seva granja, te quedes allí i després pues, t'involucres en ells. Pues, què feu? Pues, estan en les ovelles, pues, te'n vas a veure com pasturen les ovelles, parles amb ells un poquet i avui fan formatges, te puc ajudar a fer formatges? Un poquet, pues, això. No sé si heu vist un programa que es diu Les recetes de Julie. Són enficaradors, és una francesa que va en un cotxe, en un Michelin, i va recorrent França i va a les granges i a cada granja pues, cuinen. Entonces vaig fer una miqueta per això. Hi ha granges que potser són més d'açò i no morir que no s'hi calen dins de la granja, pues, passàvem de llarg i me n'anàvem a una altra i ja està. Però sempre la gent quan te ho vaig anar predisposat i amb ganes i tot això, pues sí, t'acolleixen molt bé i Si no fas ninguna malesa. Tens algun viatge gastronòmic pensat per a un futur? Sí que n'he tinc. I molt contradictòriament amb el que la gent pugui pensar, no és a països tipus europeus i demés, sinó tot el contrari. M'agradaria molt anar que encara no he pogut per tema de que és molt difícil d'arribar fins allí, però m'agradaria anar on viu Novi, el jefe de Salas i de l'Escudella, que han programat el viatge 3 vegades i les 3 vegades no ha caigut perquè és molt difícil entrar, perquè ell viu a un camp de refugiats, entonces no és el mateix anar a un país que anar a un camp de refugiats. Entonces tinc moltes ganes de que algun dia podrem entrar dins del camp de refugiats i veure el que cuina aquí la gent i sobre els meus consells o els meus aprenentatges que tinc, poder-los adaptar a l'estil de vida que tenen ells. Aquest viatge m'agradaria molt fer-ho i espero fer-ho prompte, si pot ser aquest estiu. Emilio, i tu alguna vegada, com eres de ser por això, has fet alguna torrada a Llosar o a algun post de fet? Sí, de manera professional, diguem, amb si de treballar fora de casa, que és el que seguim, és càtering i això, han fet bodes, han fet comunions, han fet festes, han fet a la festa de la dona, per exemple, i a mi sí fora de casa a cuinar, això de manera professional i de manera personal, per suposo, m'encanta. Una torradeta, una paella, Sí, els amics i... una cantiga, sí, els amics, la família, el que sigui, i una torradeta, una paelleta, ens a la brasa i torradeta. Tot està bo, ahí no t'enganyes mai. Alguna vegada has cuinat a un lloc especial? Pues sí que he cuinat a puestos especials, però a veure si especialment que recordo, una vegada que vaig estar a la Índia, per exemple, i hi havia allí un temple, un temple dels Sikhs, que és una religió que que té alguna voltant de la religió que tenen allí, i allí pot acudir tot el món que vulgui, és un temple molt gran, hi ha un protocol molt gran per poder entrar dins, vaig entrar dins i tal, i allí donen de menjar a tot el món, sigues qui sigues, i sigues de la classe, de l'estatus social que tu sigues, i a la vegada te pots posar o a servir o a cuinar. I eren unes cuines tremendes, però tremendes. Quan dic tremendes me refereix que igual com 4 camps de futbol,
i vaig entrar dins del temple d'allí a l'Índia i vaig veure que qualsevol persona i de qualsevol estatus social, etc., podia cuinar, només m'han demanat que em tenia que posar un turbant al cap. Vaig posar, perquè els cuins porten el turbant al cap, vaig posar un turbant al cap i descalços, perquè havien d'anar descalços perquè és un temple. I vaig estar allí un rato cuinant i després donant de menjar tota la gent que hi ha molta pobresa, entonces donen de menjar sobretot a la gent pobra, però igual que te trobaves gent pobra, te trobaves gent en un manequín de negocis i tal, i havies de donar igual els plats de menjar. Va ser una experiència molt xula, com una vegada després d'estar des d'Índia, una vegada res, però va ser molt magnífica i molt xula. Quin és el record més gran del teu local? Pues rècord, a més, com a rècord ne tenim un Guinness Records. Al final els notaris no ens van acabar firmant perquè n'hi havia que pagar molts diners perquè me'l concediren, però una vegada vam fer un Guinness Records en un sopar literari. Tots els anys fem una jornada literària dins del Festival de Xilòfan. Fem un sopar literari i un any m'han proposat de fer a Julio Verne, vam fer la vuelta amb 80 dies de Julio Verne i vaig cuinar 80 plats. Un dia ens vam tornar a fer perquè m'he mort en l'intent. 80 plats i els comensals s'havien de menjar els 80 plats. Quin és el teu somni com a cuiner? A veure, jo com a cuiner puc dir que quasi el meu somni l'he complit, que era poder tenir el meu propi restaurant i viure al meu poble, que és el que jo volia. Jo volia viure a Vilafranca per la qualitat de vida i per tot el que tenim detrás. Entonces, el meu somni com a cuiner seria mantenir això, poder viure de la cuina, que és el meu estil de vida, en l'equip que tinc,